Grup parlamentari de Convergència i Unió té la paraula la il·lustre senyora Maria Assumpció Laïlla. Gràcies, presidenta. Tornem a parlar una vegada més de llistes d'espera i d'accessibilitat en menys d'una setmana en aquest Parlament, cosa que ja està bé, no ho qüestiono pas, després precisament de l'última compareixença que va fer el conseller a la Comissió de Salut just la setmana passada, que va venir precisament a rendir comptes a aquesta comissió concretament sobre aquest tema per primera vegada i a més amb celeritat i transparència, i que a més va fer unes valoracions en la seva justa mesura dels resultats numèrics que implicaven precisament aquestes llistes d'espera, expressant que no estava content amb aquestes dades però que entenent que per la situació ens permetia marcar-nos uns objectius de millora assolibles el 2012 en aquest tema. I és deplorable que avui aquí ens trobem una moció que el que demana per part d'aquells que van ocupar el Departament de Salut i el govern també, no?, els 7 anys anteriors abans del govern actual, i que són o haurien de ser coneixedors de quina és la situació del sistema i fer-se'n fins i tot corresponsables, que no dic responsables, de les decisions que es puguin anar prenent en aquest sector i sobre el sistema sanitari, doncs ens trobem amb una moció que el que demana precisament és allò que ells van ser incapaços de fer en 7 anys i que a més volen que el govern ho faci ara, en 3 mesos, com és un decret d'accessibilitat al sistema de salut que inclogui també uns temps màxims garantits per assegurar precisament la qualitat i l'equitat en el sistema sanitari. I a més, doncs, precisament posant uns criteris, uns terminis, que el propi tripartit no va complir en el seu moment. Recordem, èpoques de bonança, èpoques de vaques grasses, però que això sí, ara, clama al cel, que això no es compleixi i, òbviament, el govern ha de fer un decret. Home, com a mínim, haguéssim pogut posar els mateixos terminis que vostès van tenir per l'any 2010. Ja ho deia, que com a mínim això és deplorable, però crec que és irresponsable i que és una proposta que directament el que vol precisament és entorpir el propi funcionament del sistema en lloc de garantir a la ciutadania allò que porta per títol, que és l'accessibilitat al sistema de salut. I no pateixin que amb aquesta moció sí que tindran discurs de baixa volada sobre aquest tema. Però ja entrant en matèria del que és la pròpia moció, el Departament de Salut va aprovar recentment també un pla de salut 2011-2015, no me'n cansaré de repetir, on el que es marquen precisament unes prioritats del sistema sanitari a Catalunya i amb uns eixos d'actuació que vertebren les principals línies d'actuació que han de permetre mantenir i millorar l'estat de salut d'aquesta població. I un dels eixos vertebradors precisament és la transformació d'aquest model d'atenció que impliqui, òbviament, la millora d'aquesta qualitat, de l'accessibilitat i també la seguretat de les intervencions sanitàries, a banda també, com un punt important, la modernització del propi model organitzatiu per tenir precisament un model que sigui més sòlid i també econòmicament més sostenible. Però entrant directament en els diferents punts de la moció, m'agradaria sí clarificar alguns aspectes. No? En aquests moments, actualment, els casos aguts ja s'atenen el mateix dia per part del seu equip de referència. Crec que això ho recull així la moció, però crec que això es pot mantenir, òbviament, perquè això és així, ja ho era abans també. No? Però també és evident que establir, com es demana en la moció, un màxim de 48 hores en visites programades per ser atès pel metge o metgessa de família, per l'infermer o pel pediatre de referència, doncs han d'entendre que el que no es pot en aquests moments és contractar activitat per aconseguir aquests màxims de 48 hores, que convindran amb mi que aquestes són uns terminis màxims. No? En altres punts de la moció, vostès fan referència als metges de família, a les tasques que han de fer en l'ús de les seves competències, directament demanant proves diagnòstiques i visites a altres especialistes o també prescrivint l'ingrés en alguns centres sociosanitaris o en centres de salut mental. Només apuntar que les competències dels professionals no són competències directes del Departament de Salut i, per tant, el que s'està fent, perquè això ja s'està fent, és treballar amb els col·legis professionals i les societats científiques en aquest sentit per tal de poder clarificar també aquestes competències des d'aquells que els hi pertoca. Hem fet també una sèrie d'esmenes a la resta de punts de la moció, algunes esmenes que van a garantir precisament que en els tipus de càncer on l'evidència científica així ho recomani
el programa diagnòstic ràpid es garanteixi que el temps entre la sospita diagnòstica i l'inici del tractament mèdic, quirúrgic o de radioteràpia sigui inferior a 30 dies, que vostès ens han acceptat, i que, a més, en aquests casos, els pacients amb malalties oncològiques sempre seran prioritaris amb independència de les llistes generals. Però ja per acabar, perquè veig que em queda molt poc temps, només repetir que el posicionament nostre respecte a aquesta moció és de rebuig, però sí que demanaria una votació separada dels subpunts que inclou aquesta moció, que són l'1, el 6, el 10 i l'11 de la resta de la moció, perquè nosaltres des de Convergència i Unió el que fem és votar en conseqüència amb allò que pensem, que fem i que a més podem garantir, i el que no volem fer és fer volar coloms i el que sí fem i seguirem fent és prendre decisions. No tirarem la pilota endavant i exigirem, com van fer vostès, complir allò que vostès des de govern no es van atrevir o no van saber fer. Gràcies, president. Gràcies, consellers.